M'he preguntat en primer lloc, per què va néixer l'Orfeó Calafellenc? La resposta ràpida seria perquè s'havia posat de moda. És veritat. En el llibre ho veurem explicat ja en el primer paràgraf. Santa Cecília la celebràvem litúrgicament aquest dimarts, dia 22 de novembre. Santa Cecília, com ja sabeu, és la patrona de la música. Sigueu benvinguts al cor parroquial de la Santa Creu, al cor Orfeó Calafellenc, a la coral Lladeig, al grup de Baveres, la banda de timbals i grallers Matromeu, al grup Tirantinaires, espero que no m'hagi deixat ningú. Santa Cecília és una de les dones màrtirs dels primers segles i més venerada per tots els cristians. Beneïu, Senyor, aquesta sagrada imatge que els vostres fills avui fan ofrena a la nostra parròquia de la Santa Creu. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Santa Cecília, imatge cedida per cor Orfeó Calafellenc a l'Església de la Santa Creu de Calafell, 22 de novembre del 2016, perquè hi hagi constància. Yes.